agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Tornem a acudir a la cita amb el magazín, així a Telesafor. Gràcies per estar ahí un dia més amb nosaltres. Et recorde que també disposen de la pàgina web telesafor.com, on tenen al seu abast tots i cadascun dels programes que poden veure així, en la televisió de Gandia i Comarca, en la seva televisió. Avui ens anem a desplaçar, sense així de la nostra comarca, evidentment, ens desplacem un poc més cap al nord, però així al costat, Xeraco, Xeresa. Anem uns quants anys enrere, segle XVIII, segle XIX, perquè hi ha una publicació que ha encapçalat Joan Iborra, amb qui ja hem parlat en altres ocasions, una publicació que parla dels conflictes territorials, tot això fonamentat amb documentació, un treball en el qual ha participat també altres persones. Així és que el protagonista d'avui és aquest tema, els conflictes jurisdiccionals pel territori històrics entre Xeraco i Xeresa. Hem quedat amb Joan Iborra en la llibreria Ambra Llibres, en Gandia. Anem allí. Enfrontar-se a un text de la magnitud del manuscrit de Xeraco ha sigut una tasca ímproba i laboriosa que ha exigit un esforç de transcripció arduós i constant. Han passat molts anys d'ençà que ens adonarem de la importància que per al poble de Xeraco significava el contenciós territorial mantingut amb Xeresa per més de 100 anys. Hola, molt bona vesprada. El que acabem d'escoltar és la introducció a aquesta publicació que tinc ací a les meues mans. Parlem de lletres, parlem de llibres i, per tant, els saludem des d'Ambra Llibres, llibreria, que és un dels escenaris habituals en aquest temps de magazín. Anem a parlar d'un context històric, com és un segle de conflicte jurisdiccional entre Xeraco i Xeresa, 1798-1887. És la proposta del contingut d'aquesta publicació, d'aquest treball d'investigació, documentació, i tenim el seu responsable, el seu autor amb nosaltres, Joan Iborra. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel, moltes gràcies per l'entrevista. Bé, deia jo, la introducció directament, un treball laboriós, un treball de molta constància, però com sorgís la idea de fer realitat este llibre en aquest conflicte territorial, podríem dir-ho, entre Xeraco i Xeresa? Entre Xeraco i Xeresa, perquè es dona el conflicte entre dos espais, el terme de Xeresa i el terme de Xeraco, dins del que era el terme general de Gandia, encara en mans feudals, i comença abans de la dissolució del règim feudal, en 1789. Per què? Perquè ja comencen a produir-se les fites, els termes, comencen a configurar-se, tot i que està sota el control del duc de Gandia. I pensem que aquest llibre és l'única mostra documental que queda a Xeraco de tot l'arxiu que hi havia. I es va pensar que seria bo, com a mínim per al poble de Xeraco, que aquest recull de documents històrics, que no tenien còpia de res, fora possible que estiguera a l'abast de tothom a través d'una publicació
que en aquest cas a fer la goleta. Això anava a dir, la goleta, acabes de nomenar l'associació, perquè anava a dir, no estàs tu a soles al front d'aquest treball, d'allò, treball d'investigació i de documentació. Sí, ahir n'hi ha dos apartats. Un apartat que és la transcripció documental, que és una transcripció molt farragosa, perquè bàsicament són documents administratius en el llenguatge pompós de l'època, i costava molt perquè algunes parts estaven malmeses, estaven difícils d'interpretar i de llegir. I després, per la part meva, el que he fet ha sigut dedicar-me a l'edició i fer la introducció històrica per a contextualitzar un poc el llibre de documents. Com sorgís? Com entres en contacte en este conflicte territorial? Suposa que tu ja tindries les dades, no? Sabries que existia això, però com arribes de saber que això existia a saber que hi havia ahí un rerefons, hi havia molt que treballar i decidir de treballar, d'encetar aquesta línia? A veure, jo entropesse en el llibre i és després de la crema de l'arxiu durant la Guerra Civil, només queda un document que és un llibre enquadernat, en pasta, antic, que conserva l'alcalde en el seu despatx. I li vaig demanar, gentilment me'l va deixar durant un dia, li vaig tornar en seguida, quan vaig veure la importància del document. Això un tresor. Això un tresor en els anys 80, també, sí. Encara estava molta cosa per fer. I la labor dels arxius encara no estava tan desenrotllada conforme està ara. I vaig dir, això s'ha d'editar. Clar, s'ha d'editar, quan jo vaig veure la magnitud de l'empresa, vaig dir, piano, piano, perquè això s'ha de fer amb molta tranquil·litat i això exigeix molt d'esforç. I de fet han sigut quasi 25 anys fins que el llibre ha vist la llum, perquè en primer lloc va ser una beca que va facilitar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè n'hi ha en valencià i en castellà els textos, i Jacinta Rubio el que va fer va ser la transcripció. Això va ser un treball fenomenal, perquè ja tinguérem el text manuscrit en mecanografiat i posat a l'abast per a poder-lo llegir. I a partir d'ahir començaren les dificultats econòmiques, perquè un text d'aquesta categoria, editar-lo curosament conforme hem intentat, que sigui una edició agradosa, que sigui fàcil de consultar, fer els índexs, perquè bàsicament tenim els índexs de totes les persones que ixen en el llibre i de tots els topònims antics, la veritat és que resultava una tasca molt llarga i molt pesada. Molt farragosa. Molt farragosa. I ahir van trobar a Rafael Campos i Francesc Torres, que són els que s'encarreguen de fer la transcripció. Una volta feta la transcripció, el que em pertocava a mi era fer una introducció històrica. Quan jo revise tot el material, m'adone que els documents són 23. Que es consideren 23 expedients administratius, sí. Que estan fetes per encàrrec d'un enginyer forestal de la Diputació de València, Eduard Serrano, que diu, per a poder informar-me jo del conflicte entre Xeresa i Xeraco, de quina és la fita que havien de passar, necessite que cada poble emporte tota la documentació que acredite que aquest terreny pertany al terme de Xeraco o el de Xeresa. Sí. I els ajuntaments comencen a fer la replega, comencen a fer les còpies i les aporten. L'Ajuntament de Xeraco és el que més expedients té, és el que presenta major nombre de documents i el de Xeresa no tants. I a partir d'aquí, diguem, comença, diguem, les labors de separació, d'amollonament entre Xeresa i Xeraco, feta per Eduard Serrano. Eduard Serrano traça unes línies i diu, això és terme de Xeresa, això és terme de Xeraco. I la fita va per ahir. I els de Xeraco diuen, patatia, no mos ho creguem. I els de Xeresa diuen, no volem aquesta línia. Total, que es queda en un o res. Però la gràcia és que tot el document, tots els textos que s'havien arreplegat s'enquadren i es guarden. I per això avui tenim aquest llibre. Curiosament, després una ordre d'Isabel II, es diu, a complir, fiteu-ho en seguida, i en un dia s'acaba el conflicte. Sí. És una cosa insòlita. Van els regidors de Xeraco, van els regidors de Xeresa, van els tècnics, fiten sense cap problema. És una ordre general per a tots els pobles de l'Estat.
que una ordre en una força com per a posar-se a reticència. Una coercitiva, i qui s'ho posava, i Jordi sabia el que li tocava. Per tant, molt sumisament es van acordar i al final es va ajustar al to baix. El terme que avui és xeraco i avui és xeresa. Sembla mentida el tema dels termes, no? De les fites, fins al dia d'avui, fins fa 4 dies, també en xeraco estava aquesta problemàtica en que si fins ací això pertany al terme municipal de xeraco, això pertany al terme de Gandia. Al llarg de la història, fins al dia d'avui, insistisc, crea conflictes, perquè tu parles d'un segle de conflicte jurisdiccional. Conflicte suposa confrontament. Fins al dia d'avui, el tema territorial... Confrontament, però en l'audiència. Sí, sí. No van en bromes. Primer naix en 1798, que és el primer conflicte, en què l'Ajuntament de Xeraco denuncia a un llaurador de xeresa per haver pasturat el seu ramat dins d'unes propietats que pertanyien a Xeraco. I a partir d'ahí comença. I després Xeresa denuncia Xeraco, Xeraco denuncia Xeresa. I van passant-se les coses. Ahí entrem en una situació que és el terme general de Gandia, que pertany al duc de Gandia, Xeresa pertany al duc de Gandia i Xeraco pertany al duc de Gandia. Per tant, les fites dels termes municipals encara no s'han fixat. Hi ha memòria, hi ha costums, hi ha usos, que diu Xeresa pot anar per ahir, Xeraco pot anar per allà, la font, que és bàsicament l'inici del conflicte, l'aigua. L'aigua per al ramat i per a les persones, que és la font de la Rondonera actualment, que és la font de l'Ull, que és d'on bevien les persones i d'on bevien els ramats. I clar, Xeresa vol que aquesta partida siga d'ell, i Xeraco diu que no, que aquesta partida és d'ell. Però ahir entrem en un conflicte perquè tot és del duc de Gandia. I fins que no apareix en 1811 la desvinculació, no comença a perfilar-se el que serien els termes municipals. I els termes municipals són objecte de conflicte, perquè els usos van canviant. Perquè, per exemple, hi havia un estany, que després no era un estany, i que Xeresa dia que era d'ell, i Xeraco dia que era d'ell, però al final els usos dels llauradors de Xeresa diuen que són els que anaven i els de Xeraco també. I en això passen, però jo entenc que durant aquella època no havia d'haver cap problema. Anirien els de Xeresa una volta i anirien els de Xeraco i se saludarien i serien tan amics, no? Altra cosa és la contribució, que això també era important. On es paga la contribució? Perquè els ajuntaments també volen recaptar diners. Els beneficis. Efectivament, efectivament, les taxes que han de pagar. I tot això genera conflictes. I, de fet, fins a 1905 no s'estableixen els mollons necessaris per a separar Xeresa i Xeraco. I així i tot, encara n'hi ha conflictes, com haureu descobert, que entre la platja de Xeraco i la de Gandia pareix que hi hagi un conflicte. Qüestions que semblen tan fàcils, no? Però veiem que al llarg de, i sobretot si ara pot crear alguna reticència, doncs imaginem fa un parell de segles o fa un segle enrere. I jo no sé si en el teu treball, Joan, d'investigació, documentació, de treballar tot aquest material, alguna anècdota, algun descobriment inesperat, alguna curiositat al respecte de tot el treball? Bàsicament la toponímia. Bàsicament la toponímia, perquè la toponímia va variant. I aquelles, diguem, zones, aquells topònims, que eren grans topònims, i que la gent de Xeraco i de Xeresa s'identificava per anar per la muntanya, ara, bàsicament, ha variat. Per exemple, ja sabem que la Font de l'Ull es diu Font de l'Ull, però no es diu Font de l'Ull, es diu Font de la Rondonera, per exemple. I moltes coves, com la cova del Setillum, que no sabem per on para, o la cova de la Penya Negra, o el cingle del Pisec, o sigui, que n'hi ha una sèrie de topònims que actualment estan desapareguts i que han estat substituïts per altres. Curiosament, n'hi ha altres que sí, que és el barranc de les Fonts, o, per exemple, el barranc de Serra sí que apareixen. Són dos barrancs importants dins del terme de Xeraco. Apareix la Goleta, apareixen les fites de la mar, i apareixen alguns mollons que tenim així, que són els mollons dels quatre termes que l'hem volgut posar darrere. És el piló. La imatge de la contraportada. Exacte, que és el piló dels quatre termes. Per què? Perquè fiten quatre termes. Fita Xeraco, fita Gandia, fita Simat i fita Barx. Són els quatre termes que
dividixen, a partir d'aquest molló es dividixen els termes, que és fruit d'aquella època, aquest molló. Per tant, hem volgut fotografiar-lo i posar-lo... És el símbol, no?, que descriu un poc, és la imatge de tota la temàtica del territori, de per a on... A partir d'ací és meu, a partir des d'ahir pa callà esteu, és el símbol, no?, que determina la propietat de la terra. Propietat. I com a anècdota està l'amollanament que es va fer el duc de Gandia i l'abat de Valldigna, i que com allò, Valldigna era territori àrab i el Gandia era territori cristià, es va haver de fer una comissió en què estaven... Els àrabs estaven representats, els moros que diuen en l'època, sí. I també estaven els cristians per a fer la divisòria entre els termes de la Valldigna i de Gandia. Mm. I es va fer en tota concòrdia i tranquil·litat i es van fer els mollons i es van apuntar. Va durar 10 anys. Cada 10 anys la de Valldigna va dir que no estava conforme i va tornar a iniciar els processos per a fer un nou amollonament. Però jo dic que això de les fites territorials és una cosa molt sinuosa i que solament a partir dels treballs geogràfics de final del XIX i de principi del XX s'ha pogut establir. Mm. El que queda clar, però el que estem escoltant és que, sobretot en aquests contextos històrics de fa un parell de segles, era fer i desfer en una facilitat absoluta. Clar, perquè el senyor feia i desfeia, això ho hem de tenir en compte. El senyor de Gandia era el qui tenia tota la potestat per a decidir per on anava, per on deixaven d'anar, a qui li donava les cases, a qui no, perquè, per exemple, quan he estudiat la població de Xeraco, veiem que, per exemple, durant la Guerra dels Dos Peres, les tropes castellanes entren en Xeresa i se ho carreguen tot. Desapareix Xeresa, pràcticament la derruixen. De Xeraco no diuen res, però probablement també ha de passar el mateix, perquè eren afins a Pere el Cerimoniós. Però queda una noteta de que hi havia 8 famílies de cristianes al poble de Xeraco. Ergo, significa que convivien, en el segle XIV, convivien cristians i convivien també els moros. No sabem en quina condició, però convivien. Sí. I al cap de 10 anys, ja en tots els censos desapareixen els cristians. I ja no tornen a aparèixer fins a que es fa l'expulsió dels moriscos. I es repobla de cristians. I ahí ve la història. Quan es repobla de cristians, els cristians venen de molts llocs. Venen de Mallorca, venen de Gènova, venen de molts llocs. Però la primera remesa de colons que venen, el senyor s'havia reservat les millors cases i les millors terres pels seus amics o pels seus familiars o pels seus benvinguts, no? I els colons estan uns anys i diuen, on anem? Així no tenien les condicions perquè ens donen les pitjors terres i no poden sobreviure. I han d'esperar uns anys per a que vinga altra remesa de colons per a poder repoblar la població de Xeraco. Veiem que aquest llibre torna a ser tancar el cercle que, podríem dir, amb l'excusa del conflicte jurisdiccional per el territori entre Xeraco i Xeresa, es ajuda també a clavar-nos en aquest context històric. Jo no sé com has plantejat l'estructura d'aquest treball. De la introducció. A veure, a mi m'interessava molt veure l'evolució de la població. Des dels principis de Jaume I, com repobla, que li diuen Nou Bosquet, però Nou Bosquet probablement degué vendre la senyoria, després aquesta senyoria tornar a la corona, la corona li la deixa o la dona Alfons el Vell, Alfons el Vell li la passa a Alfons el Jove, i ahir diuen que n'hi ha una nebulosa que no sabem si la senyoria es va vendre o no es va vendre, qui és el darrer o el primer senyor de Xeraco, el primer baró de Xeraco, no ho sabem, i després el que sí que sabem és que hi ha un baró que és el Joan d'Almúnia, que és el qui la ven a Francesc de Borja, i a partir d'ahí està tot clar. Però ahir n'hi ha, en el segle XV, que és un segle de molta mobilitat territorial, molts senyors que pugen, que baixen, que tenen terres, que els han de vendre, que s'endeuten, que han de buscar la manera d'eixir-se'n econòmicament,
I ahir està enclavat el cas de Xeraco. Xeresa no, perquè té una trajectòria històrica molt, molt documentada i molt clara, perquè els senyors no varien tant. Però en Xeraco, per exemple, entre 1400 i 1500 hi ha 6 o 7 senyors i no sabem si eren arrendataris del duc de Gandia o si eren barons de Xeraco, perquè el duc de Gandia va vendre moltes senyories. O sigui que té una història, un desenvolupament de la història més mogudet, no? Exacte, exacte. Entonces, lo que vull fer és dir, a veure, què és el que tenim? Pues primer, de què parlem? Parlem de la població. Quina era la població? Pues la població era, primer, era d'origen àrab i després d'origen cristià, que són els colons que la colonitzen. I arriba fins a 1890, que és quan s'acaba el conflicte, i faig una evolució per segles de tota la població. Després, què m'interessa? Els límits territorials, no? Les fites territorials, quines són. I després el conflicte, com es desenvolupa el conflicte i com s'acaba, no? Que s'acaba, ja diguin, el rei, el decret d'Isabel II, que posa fi a tota aquesta circumstància. Mm. I això és el que he intentat fer. Bueno, més que interessant, no? Has disfrutat? Pues la veritat és que sí, perquè quan tenia a la vista la documentació, primer des del títol, que és un títol que està tret de l'acte d'amollonament entre Gandia i la Bedina, 3-3 de Ballesta, que hem reproduït el pergamí i hem tret el títol d'una frase típica que era a quina distància es trobava un molló d'un altre, que era a 3-3 de Ballesta, que era la forma que tenia en aquell temps de mesurar les distàncies. I després, també, el que hem fet ha sigut, que és una dèria meua, el fer els índexs, perquè penso que són molt interessants. Sí. I, curiosament, aquelles famílies més poderoses de Xeraco ja eren poderoses al segle XIX. És que patrimonialitzen el territori, els més grans contribuents del poble, fins a l'actualitat. Ara s'ha desmembrat molt, no? En la partició i en les vendes. Però diguem que els proms podíem, si ens recolem a principi del segle XX, són els mateixos que eren durant el XIX i durant el XVIII. Però pues, esperem que la gent tinga gana de saber el contingut d'este llibre. Per cert, una edició més que acurada, publicada en editorial Afers, està este llibre que ens reflecteix, ens analitza, ens valora ese segle de conflicte jurisdiccional entre Xeraco i Xeresa entre 1798 i 1887. El conflicte per les terres, ja se sap. Avui dia encara continuen aquests conflictes. Joan, moltíssimes gràcies per visitar-nos aquí al Magazine de Telesafort, compartir amb nosaltres este llibre, com dèiem, la imatge més que atractiva, un tema d'investigació, documentació, que ens analitza aquesta part de la nostra història d'ací, de la nostra terra. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies a vosaltres per l'interès, perquè aquesta classe d'edicions jo crec que s'han de fer públiques i han de tenir una circulació perquè la gent sàpiga quin és el valor dels documents del seu arxiu. Així és. Gràcies, Joan. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt final des d'ací, des d'Ambra Llibres, a des de Magazine Telesafort. Este és el protagonista, este llibre, este treball d'investigació, documentació que ens ha portat a Joan Iborra i que està, recorden, editorial Afers. Poden trobar-lo i disfrutar, perquè són fets reals que han passat a ser aquest conflicte pel territori, conflicte jurisdiccional, conflicte en lletres majúscules. I la documentació ho demostra al llarg d'aquests anys de 1798-1887. Gràcies per estar ahí i ja saben, si tenen ganes de més, a trobar-los així, en Telesafort. Agricultor. En Agrosafort te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia.
con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.